Nosaltres som de la Universitat Autònoma, som un grup de prehistòria, i el que fem els arqueòlegs és investigar les restes del passat que trobem als jaciments. Llavors, durant una època de l'any estem treballant al camp, als jaciments recuperant restes com les que veieu aquí, i llavors durant la resta de l'any treballem al laboratori a la universitat. I una mica el que podeu veure aquí són quines coses bàsiques podem extreure d'aquests dos tipus de restes, de ceràmica i de fauna, que es poden ajudar a saber coses sobre com vivien aquests grups de la prehistòria. Llavors aquí teniu restes d'un jaciment neolític, que és de fa uns 5.000 anys, i el que veurem ara és quines coses senzilles podem fer aquí en una estona molt petita que ens donaran informació sobre com eren aquests objectes. Per exemple, la ceràmica. Què podem saber o què és interessant sobre la ceràmica? Què penseu? Què ens pot interessar saber? Quines coses? Res, per exemple, quina cronologia té, com d'antiga és aquesta ceràmica, com està feta o quines decoracions té o quina forma podia tenir l'objecte, perquè normalment als jaciments trobem restes fragmentàries, molt trencades. No solem trobar mai vasos que estiguin sencers. Llavors, a partir de petites mesures que prenem o dibuixos com aquests, anem reconstruint com podien ser aquestes restes fragmentàries sense tenir vasos o hipòtesis sobre com eren aquests vasos. Per exemple, per a la ceràmica, normalment el que fem és prendre unes mesures del gruix i de l'ample i després fer uns dibuixos a partir d'objectes senzills com aquests d'aquí, que és aquest d'aquí serveix per a mesurar el diàmetre i aquest aparell d'aquí, que es diu perfilador, el que ens permet és treure com la secció que tindrien aquests objectes d'aquí. Llavors, com funcionen? Doncs molt senzill. Amb el perfilador, simplement el que fem és prendre com la silueta, el perfil dels diferents fragments. I amb això el que faríem a continuació és dibuixar sobre d'un paper la forma que tindria aquesta resta. Llavors anem a uns catàlegs que tenim ja elaborats i podem saber a partir de les formes quin tipus d'objecte podria ser aquesta resta. Quines altres coses podem fer? Doncs prendre el diàmetre i a partir d'una resta petita podem estimar com era de gran aquest vas. Per què penseu que és interessant saber o intentar saber com eren de grans els vasos ceràmics? Servirà per a la mateixa cosa un vas petit que un vas molt gran? No. Per exemple, les àmfores romanes, tothom sap quina funció tenien, guardar dintre líquids. Doncs a la prehistòria el que intentem fer és, a partir de la forma i de les mides, intentar esbrinar una mica quina funció van tenir. No és el mateix trobar aquest vas, que si veieu ja seria bastant gran, que trobar restes més petites i més primes, com aquestes d'aquí, que serien un vas més petit. O, per exemple, aquestes ceràmiques d'aquí molt més gruixudes, el que ens estan indicant és que serien de vasos molt més grans que aquest, per exemple, que veieu que és molt més prim. Llavors, amb totes aquestes dades que anem recollint al laboratori, el que fem és ficar-ho dintre d'una base de dades per a després fer estudis més concrets. Llavors, per a manegar tota aquesta informació de les restes que trobem, que poden ser milers, alguns dels jaciments, el que fem és fer com un inventari que està dintre de l'ordenador. Llavors, una de les innovacions que hem introduït nosaltres és fer servir aquests codis, que ara estan sempre als anuncis, als productes. Sí, amb els mòbils serveixen també. Llavors, això és com un enllaç que et porta directament a la peça dintre de la base de dades. En lloc de llegir-ho amb un mòbil, el que fem és llegir-ho amb un lector làser, que és semblant com el que hi ha a les botigues, i directament ens va buscar aquí dintre, a la base de dades, que hi ha com unes fitxes, i el que fem és enregistrar totes aquestes dades que us estava comentant, dels gruixos, la mètrica, aquí dintre, per a arribar a reconstruir aquestes peces i a partir dels dibuixos i les dades que hem pres podem arribar a fer uns models o unes reconstruccions més elaborades. Per exemple, amb un aparell que tenim al laboratori, que és un escàner, el que podem fer és fer com una reconstrucció a partir dels diferents fragments de com serien aquestes peces. Podeu moure vosaltres per a veure. Llavors, anem ajuntant els diferents fragments i posteriorment el que fem és com un model de com seria aquest vas si el tinguéssim sencer. D'acord? Teniu preguntes o voleu saber més coses? No, ja ens... Què
s'ha d'estudiar per arribar? Nosaltres normalment estudiem coses molt diferents. La majoria estudien història o arqueologia, però també podeu estudiar biologia, geologia, depèn què estudis. Perquè una persona que s'especialitzi en estudiar la ceràmica no té per què tenir la mateixa formació que un que només miri els ossos de fauna. Es fan estudis molt concrets, també. S'ha de fer científic, no? Sí, científic ara molta gent el que fa és fer una carrera de ciències i després comença a col·laborar amb un grup de prehistòria o d'arqueologia, perquè es poden fer coses anàlisis molt detallades de components químics o de procedència, per exemple, de les ceràmiques, d'on venien. Llavors són coses més tècniques, però també pots estudiar història, per exemple, o geologia també. Hi ha diferents coses que pots estudiar. I quins llocs heu estudiat? Nosaltres normalment treballem a la província de Lleida. Sí. Perquè vam començar a treballar allí i, per exemple, també el que intentem nosaltres és que totes les conclusions i els estudis que fem arribin una mica a la societat, no? Als instituts, a les escoles, i fem activitats també per a nens als instituts. Hi ha un dels jaciments aquests que tenim a Lleida. Hem fet com una musealització que fa servir les tauletes digitals per a fer en lloc d'utilitzar les audioguies, vas tu guiant-te dintre de l'itinerari amb les tauletes digitals. Llavors, amb els ossos fem, de manera semblant amb les restes ceràmiques, un procés que ens porta fins a saber quins animals es consumien a cada jaciment i a partir de les marques que podem trobar als ossos podem esbrinar com es van processar aquests animals. Per exemple, si veniu cap aquí i us fixeu en aquests ossos, veureu que molts tenen marques, com per exemple aquest d'aquí, sí, aquests d'aquí també tenen marques aquí, aquesta part d'aquí també seria una marca. Llavors, mirant aquests ossos amb la lupa binocular o a baixos augments altres lupes, el que veiem són diferents tipus que podem saber com van ser processats aquests animals. Per exemple, aquestes, com ha dit el vostre company, són marques de tall que serveixen per a descarnar l'animal. Després hi ha d'altres, com aquestes d'aquí, que és de fracturar els ossos per a treure el moll de l'os. Llavors, si miréssim a la lupa binocular aquests ossos, que si voleu ara podeu provar, el que veuríem són aquests dibuixos que veieu aquí en petit. Quan augmentem aquestes marques tan petites, el que veuríem seria aquesta forma, com una forma de V baixa. En canvi, si augmentéssim aquesta zona, el que veuríem són marques semblants a aquesta, com una mena de forat que va cap a dintre. Llavors, a partir d'aquests tipus de marques, el que sabem és com van tractar-se els animals que van consumir dintre dels jaciments. Llavors, per a saber quins animals corresponien, doncs també tenim uns catàlegs, com els que hem vist per a la ceràmica, que serveixen per a comparar. Igual que fan a la botànica o a biologia, que tenen com uns catàlegs de plantes i d'animals, nosaltres tenim uns atles de diferents restes d'ossos i unes col·leccions d'ossos contemporanis, d'animals d'ara, i el que fem és comparar amb els animals i les restes que trobem de la prehistòria. Llavors són processos molt senzills, però que a poc et van donant cada cop més informació sobre aquestes restes petites que trobem. Per exemple, si us fixeu aquí dintre la safata, hi ha un dels ossos que té un aspecte molt diferent a la resta. Aquest d'aquí, no? Per què penseu que està negre? No? Exacte, pel foc, perquè aquesta resta estaria cremada. Llavors, això ja ens està donant molta informació sobre que aquest jaciment van fer servir el foc, per exemple. O després, amb els ossos no només s'utilitzaven per a consumir els animals, els ossos també servien per a fer eines. Llavors, dintre d'aquí hi ha altres eines. Exacte. Aquest d'aquí no és un ullal, sinó una eina, un punxó, que l'han fet treballant amb pedra a sobre i li han donat una forma per a convertir-lo en eina. Llavors, semblant al que us he explicat de les marques, també si miréssim aquests ossos sota la lupa, veuríem un tipus de marques diferents que ens donen informació sobre com s'ha fet aquest tipus d'eines. I bé, si voleu ara podem intentar determinar alguns dels ossos d'aquests amb la col·lecció de referència d'aquí. Per exemple, aquest os d'aquí, que seria un calcani, que és un os de les articulacions, d'acord? D'un quadrúpede. Aquí no s'assembla aquest que tenim aquí, a la col·lecció. Aquest d'aquí, aquí més. Aquest d'aquí,
i aquest d'aquí, no? Llavors, els ossos que tenim a la col·lecció de referència, nosaltres sabem de quins animals eren, perquè si no, no ens servirien de res, no podríem comparar. Llavors nosaltres tenim unes restes que són com una referència del que trobem al passat. I el que fem és comparar les formes i anar destriant fins a arribar a saber quina espècie era, o de vegades no es pot arribar tant i només sabem si era mamífer, si era carnívor i quina mida tenia aquest animal. Llavors, ara si us fixeu i agafeu aquest d'aquí, per exemple, veureu que aquest d'aquí té una diferència ja amb aquest. Exacte. Llavors ja sabem que aquest animal no ho podrà ser. Aquest és un bòvid, veieu? És un bòvid, com un bou de la prehistòria que ja no existeix, es diu Bostaurus. Llavors sabríem que aquest animal ja no és, i així aniríem destriant, cada cop anant filant més prim fins a arribar a veure quin animal seria. Aquest sí sembla força, no? Aquest s'assembla força. I després, on és l'altre? Teníem un altre per aquí, que l'he perdut. Aquest d'aquí. A veure, a quin s'assembla més d'aquí? I què és? Exacte, no, és aquest d'aquí. És un calcani de cavall, com aquest d'aquí. Un cavall, eh? Sí, el que, si us fixeu, està trencat aquí, llavors no es veu tan bé. Clar, de vegades, com les restes són petites o estan trencades, no es pot arribar a saber quina espècie era exactament, però podem saber dintre de quin grup d'espècies estava aquest animal. I ja està, més o menys.